des de l'estiu del 2008, presenta l'Espai del Temps, el que fa a TV3, ara li hem de dir 3CAT, 3CAT és la nova plataforma, crec que està bé també que reivindiquem aquesta necessitat de país. Llavors ella presenta l'Espai del Temps a TV3, programes com Els Matins l'hem vist, el TN Comarques, l'hem vist sovint també, l'hem escoltat també a Catalunya Ràdio, i actualment és la sotscap del Departament de Meteorologia del 3CAT, com us deia. Ha escrit també diversos llibres, crec que és una veu autoritzada, la coneixereu i la seguireu, però a més ens ha deixat testimoni escrit amb llibres com l'últim que va treure ara fa un parell d'anys, que és Atrapades en el temps, escrit a quatre mans amb la també meteoròloga Mònica Osart, en el qual donen veu precisament a 15 dones del temps, que ara ens explicava que no tenen per què ser meteoròlogues en si, sinó persones que d'alguna manera tenen la seva manera de compartir gent relacionada a la meteorologia. Us deixo amb ella, escoltem la seva intervenció, després retornaré per a poder generar una mica de cobat. Gràcies. A veure, clar, he de parlar per aquest, no? Amb aquest ja em sentiu, no? Sí. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me. Feu molt de goig, la veritat, això de dones, tot i que hi ha homes, doncs aquest primer congrés de dones del món rural. La meva part, doncs intentaré, no? Segur que vosaltres sou el primer testimoni que no cal que us convenci de que hi ha canvi climàtic, no? En altres llocs potser encara tenim aquesta tasca, no? D'algú que no acaba de creure o no acaba de pensar que això és una realitat. En el vostre cas és el dia a dia. Ara em comentava una dona, és que nosaltres us mirem i us creiem fermament i estem molt pendents de l'espai del temps, perquè vosaltres us hi va el dia, us hi va tot, diguéssim, no només aquella jaqueta o aquell paraigua que hem d'agafar, sinó que us afecta molt més. Llavors, el que faré és una mica posar dades. Per entendre una mica aquesta cosa del canvi climàtic, doncs explicaré una mica com hem anat pensant que quan jo vaig començar a estudiar, ja fa uns quants anys, es parlava que potser hi havia canvi climàtic. Al cap d'uns anys ja era una evidència que hi havia canvi climàtic i ara fins i tot li hem canviat el nom. Què vol dir que li hem canviat el nom? Ara li diem emergència climàtica. Per què? És a dir, quan una cosa és un canvi, amb qualsevol cosa de la vida, doncs és una cosa que canviarà. Per tant, ens pot preocupar més o menys, però és a llarg termini. Quan és una crisi, quan parlem de crisi, és que ja hi ha algunes coses que ens estan afectant. I quan ja parlem d'emergència, si jo us parlo d'emergència en qualsevol dels seus aspectes, què hem de fer? Actuar. Quan una cosa és una emergència, no podem fer res, no podem tancar els ulls, sinó que hem d'actuar. I ara, a l'actualitat, el que tenim és emergència. Com hem arribat fins aquí? Doncs hem arribat fins aquí per entendre-ho a través dels gasos d'efecte hivernacle. Què són els gasos d'efecte hivernacle? Doncs és el CO2, és el metà, és el vapor d'aigua. Per què ens serveixen? Ens serveixen i ens perjudiquen. És a dir, si nosaltres no tinguéssim aquesta capa de gasos d'efecte hivernacle, no podríem viure aquí. Estaríem a menys 18 graus. Per tant, la nostra tasca és arribar a aquest equilibri. És a dir, els necessitem, però no podem passar. Què és el que ens està passant? Quina és la diferència respecte a fa uns anys? La diferència, una de les diferències, és que som molts més. És a dir, al novembre de l'any passat, 8 milions de persones al món. Aquí a Catalunya, segur que tots recordareu la campanya del Jordi Pujol dels 6 milions. Doncs fa una setmana ja érem 8 milions. Què vol dir això? Vol dir que ho fem molt malament? Una part potser sí, però l'altra és que som més. I evidentment hem de continuar sent més. No farem que la gent marxi, no? Per tant, hem de gestionar tot això que emetem sent molts més. I per tant aquesta és la nostra tasca, la tasca d'ara i la tasca del futur, aconseguir que els nostres fills, els nostres nets, puguin viure aquí i puguin viure en les millors condicions. És a dir, al canvi climàtic ens hem d'adaptar. Hi ha un catedràtic de geografia, expert en canvi climàtic, que des de tota la vida, quan ell parla de canvi climàtic, parla d'un transatlàntic. És a dir, fa aquest símil. Ara, si nosaltres ens trobéssim no aquí a Sant Benet de Bages, sinó que ens trobéssim a Barcelona, davant del mar, i vingués una barqueta, entre els que estem aquí a la sala, estic segura que la pararíem, només amb els que estem aquí.
Però si ve un transatlàntic, això no el podríem parar, ni nosaltres ni tothom. Què vull dir amb això? Que no existeix el botó de deixar d'emetre CO2. Existeixen mesures més o menys dràstiques, però encara que jo tingués ara el botó de fer desaparèixer el CO2, està. Aquesta capa la tenim i, per tant, la temperatura continuaria augmentant. No al ritme, si continuem emetent, però continuaria augmentant. Per tant, és aquest transatlàntic que ve cap a nosaltres i, per tant, què hem de fer? Doncs parar-lo. No és el mateix que no fem res i, per tant, arribaria fins aquí, per exemple, que si intentem parar-lo, per tant, si fiquem mesures, els seus efectes no seran tan devastadors. Sí que hi haurà una part que, malauradament, se l'han portat per davant, però no tot. Per tant, aquesta és una de les idees que hem de tenir. Què és el que ens està passant? El CO2. Si mireu l'espai del temps, veureu que des de fa 3 o 4 anys, a dalt de totes les càmeres en directe tenim una bola que és el CO2. Aquest CO2, l'emissió de CO2, és a nivell global. I aquest és l'observatori de referència, és el Mauna Loa. És un observatori en un volcà del Hawaii i mirin aquí. Mireu, des de 1960, quin és aquest creixement. Encara que no entenguem res, només hem de veure que cada any aquestes partícules per milió estan creixent. Al febrer d'aquest any, del 2023, vam tenir aquest rècord. Què vol dir això? He volgut afegir aquestes dues frases de la secretària general de la Convenció de Marc de Nacions Unides, en què diu: «Somos los primeros seres humanos que respiramos con 400 partes por milió». Què vol dir això? De canvi climàtic, el primer IPCC, el primer informe de canvi climàtic es va fer el 1990. Això són 33 anys. En qualsevol cosa, 33 anys és molt poc. Què vull dir? Que en sabem fins a un límit. És a dir, estem aprenent, els científics, els països, tothom està aprenent. En una malaltia, en un càncer, en moltes coses de la salut, falten molts anys per acabar sabent què és el que ens passarà. I això passa una mica. Portem uns 33 anys parlant de canvi climàtic i, per tant, la resposta a vegades no és el prou ràpida que hauria de ser, perquè s'està aprenent. També, per exemple, el secretari de la OMM va dir: «Cabe recordar que la última vez que se dio en la Tierra una concentración de CO2 comparable fue entre 3 y 5 millones de años. En ese entonces la temperatura era de 2 a 3 graus». No? Teniu al cap que ara estem en l'Acord de París en aquest grau i mig, més càlida. I el nivell del mar entre 10 i 20 metres. Quina era la diferència en aquestes condicions? Que els que no hi érem nosaltres. Per tant, sense arribar a aquestes condicions, el que hem de fer és intentar que aquest augment del CO2 no sigui tan elevat per tal que nosaltres puguem adaptar-nos i mitigar aquests seus efectes. Què és el que ens provoca el canvi climàtic? A nivell mundial, un ascens de la temperatura, un desglaç del casquet polar, una pujada al nivell del mar. Aquests són tots els factors que ja estem tenint. Ara posaré una mica de dades per veure com tots aquests efectes del canvi climàtic ja els estem tenint a dia d'avui. No sé si això ho heu vist mai, això es diu el Show Your Stripes, que va fer l'Edward Hawkins, i és una manera molt visual de veure què ens està passant amb la temperatura. Podeu veure que això és des de 1860, en aquell apartat d'allà anem veient colors blancs i colors blaus, però si ens fixem a partir del segle XXI o a finals del segle XX, els colors tots són vermells o molt vermells. Per tant, aquesta tendència a l'augment de la temperatura és més que evident. Hem deixat, si us fixeu en els blaus, hi ha colors blancs. Blanc vol dir la temperatura que tocaria. I, en canvi, cada any estem fent rècords. I això és el que ens està passant a nivell de dades. Aquesta és la gràfica des de 1800 de la temperatura global del nivell del planeta. Quan diem global, quan parlem d'1 o 2 graus, ens pot semblar una cosa, no? Si jo us dic passarem de 25 a 26 graus, un grau és una tonteria, però estem parlant a nivell global. Això vol dir que en llocs del planeta aquesta temperatura pot arribar a pujar 3 o 4 graus o arribar, és a dir, que hi ha altres llocs 1 o 2 graus, però estem veient que a partir del 1980, és a dir, finals del segle XX, principis del XXI, cada any anem fent rècord, el més càlid, el menys càlid. Per exemple, el 2022 va ser el 5è any més càlid, però aquest any, enguany, ja s'està veient que el 2023 segurament serà l'any més càlid mai registrat des que hi ha dades. És a dir, aquesta tendència és la que anem. A vegades la gent et pregunta: i això passarà sempre?
És a dir, no tindrem un any fred? La resposta és sí, tindrem un any fred, però la tendència és que cada cop estem pujant més. I, per tant, les coses que abans podien passar de forma menys freqüent passen cada cop més. Per exemple, 1,2 el 2022, 1,5 era el límit. El 2022 va ser un any de més extrems climàtics a Europa i a tot el món. I aquí també. Què dèiem l'any passat? El 2022 podria arribar a ser, o sigui, teniu al cap el 2022, el que ens ve en el futur. Després faré pronòstics estacionals, és a dir, faré pronòstics de quin serà el clima del 2050 i veureu que el que ens hauria de passar el 2050, el 2022 ja ens va passar. Això no vol dir que el 2021 ens passés, o el 2023 o el 2024, però ja hem tingut aquest testimoni del que s'havia pronosticat que passaria el 2050, ja ho hem tingut. Per tant, les condicions del 2022 i d'aquest 2023 pel que fa a temperatura, hem de pensar que seran les condicions a les quals ens haurem d'adaptar. Per tant, tenim una tasca com a societat que és intentar veure com ens hem d'adaptar. Per exemple, 2023, octubre, aquest any, fa res. També, aquest any, a l'octubre més càlid a nivell global. 0,85 respecte a la mitjana i 1,7 respecte a l'era preindustrial. És a dir, estem a 1,7 respecte abans de l'era preindustrial. Per tant, estem sobrepassant els límits que s'havien establert per l'Acord de París, aquest grau 0,5. A vegades, quan parles del món, tot ens queda lluny. Doncs anem a casa nostra, a Catalunya, el mateix. El 2022, l'any més càlid mai registrat. Una anomalia, el que us deia abans, una anomalia de 2,5. És a dir, a nivell global estem en aquesta anomalia d'un grau, però a Catalunya l'anomalia de l'any passat ja va ser de 2,5. I si us hi fixeu, ja veieu que en els darrers anys, tots els anys, estem parlant de temperatures molt altes. Sí que el 2022 destaca, sens dubte, però encara que els altres quedessin per sota, han quedat amb temperatures molt altes. Què més ens està passant? D'aquelles 6 coses que us deia que passaven al canvi climàtic, doncs és una altra és que es desfan les glaceres. A vegades quan parlem de les glaceres, a tots ens ve al cap aquell oso polar que es queda sense gel. Bueno, en el fons no va amb nosaltres. Però això sí que va amb nosaltres. Primer, si l'oso polar es queda sense gel, això vol dir que la temperatura de l'aigua del mar puja i això vol dir que el nivell de l'aigua del mar puja a nivell global. Per tant, el que els hi passa a uns ens acaba afectant als altres. Les glaceres es desfan. A Catalunya ja només queden 43 aparells glacials, 20 glaceres i 23 congestes. Aquest ritme, d'aquí 20 anys, és a dir, d'aquí al 2050 més o menys, ja no quedarà cap glacera. Aquest augment de la temperatura fa desaparèixer les glaceres. I mireu aquest mapa. Això sí, teniu una estona, podeu entrar a la web del Servei Meteorològic de Catalunya i això publiquen cada mes l'anomalia. Per què us he ensenyat això? Perquè us fixeu, i aquí només he pogut mostrar des del 2017, però ja veieu que els mesos blaus o blancs costen de trobar. Blaus o blancs voldria dir que tindríem, si són blancs vol dir que tindríem la temperatura que toca pel mes, és a dir, un gener normal o un febrer normal aquest any, però ja veieu que no només a l'estiu, els mesos vermells, és a dir, per sobre del que tocaria, cada cop són més freqüents. Per tant, estem tenint unes condicions que hauríem de tenir més endavant. Estem escalfant el planeta més ràpid del que tocaria. I el mateix passa amb l'aigua del mar. La temperatura de l'aigua del mar del Mediterrani al juliol de l'any passat va ser rècord, amb valors de 5 graus per sobre. Per què us ensenyo la temperatura de l'aigua del mar? Perquè en el fons tot està connectat. La temperatura de l'aigua del mar del Mediterrani, la temperatura de l'aigua del mar de l'Estartit, amb dades del Josep Pasqual, que moltes vegades heu vist que ensenyem a la tele, perquè cada setmana va mirar el temps, la temperatura de l'aigua del mar. La gràfica de l'esquerra és el 2022, quan queda en vermell vol dir temperatures per sobre de la mitjana i, per tant, veieu que gairebé tot l'any passat estàvem per sobre o molt per sobre, amb un rècord de 27,51 de la temperatura de l'aigua del mar, i aquest any realment anem pel camí d'aquests valors. Què passa amb aquests dos factors? Tenim temperatura més alta i tenim una aigua del mar més alta. Tot això el que ens provoca és que tinguem aquests fenòmens severs, més difícils. Jo
deia abans, vaig començar a treballar el 2000 i el 2008 vaig començar a treballar a la tele. Hem hagut d'aprendre. Què vull dir hem hagut d'aprendre? Nosaltres hem hagut d'aprendre a fenòmens que aquí a casa nostra no existien o existien molt poc. Fins i tot la gent des de casa ha après que diguem ciclogènesi explosiva, que parlem d'esclafits, de tornados, no? És a dir, hem hagut d'aprendre que hi ha fenòmens que abans no passaven i ara passen. I són aquests fenòmens extrems. Per tant, l'any passat què ens va passar? Que vam tenir aquesta pedregada, la pedra més gran mai registrada a Catalunya. Per què? Perquè teníem una aigua del mar Mediterrani molt calenta. Per tant, això no és més que la olla que fa que quan arriba aire fred es muntin aquestes tempestes tan fortes, o que parlem de tornados o esclafits. Això n'hi ha hagut sempre? La resposta és sí. Sempre hi ha hagut estius càlids? La resposta és sí. Quina és la diferència? La persistència i que això passa més sovint. L'any passat ens va passar, l'estiu, si us en recordeu, no d'aquest any, sinó de l'any passat, que va ser un estiu en què les onades de calor eren molt llargues. Nosaltres, mirant dades, la gent es queixava de calor, no, fa molta calor, però realment no hi havia rècords. Què vol dir això? Si no hi ha rècords, vol dir que ja ha passat. No? Les dades del Servei Meteorològic de Catalunya en alguns casos tenen més de 100 anys de dades. Per tant, vol dir que això ja ha passat. Però quina és la diferència que estem notant ara pel que fa a temperatura? Doncs que són més persistents i duren més, és a dir, més persistents, més freqüents, i per tant potser el rècord, potser aquell valor de temperatura màxima ja s'havia registrat fa 50 anys, però potser havia sigut un dia puntual. El que ens està passant ara és que tot això, com abans us he ensenyat, l'octubre, aquest octubre del 2023, l'any passat vam dir, és l'octubre del 2022 el més càlid mai registrat. Aquest any, l'octubre del 2023, és el més càlid mai registrat. Per tant, anem repetint aquests fenòmens més severs. I per tant, una fotografia com aquesta, si ara us demanés d'on és, es podríeu dir del Carib, no? Doncs no. És a les Balears. És a dir, fenòmens com aquests, mànegues marines, n'hi han hagut sempre, però ara ja les tenim aquí. Huracans mediterranis també en tenim. És a dir, el que us deia, hem hagut d'aprendre a pronosticar coses que fins ara no havíem fet. El mateix passa amb el nivell de l'aigua del mar. Això són les dades del Josep Pasqual de l'Estartit, i ja veieu, des de 1990 que ell va començar a agafar dades, mireu la tendència. Estem pujant 3,3 centímetres cada 10 anys. Què vol dir això? Ens afecta? Hi ha gent que ja li afecta i no hem d'anar a una illa del Pacífic. El Delta de l'Ebre ja està patint les conseqüències, o sigui, les zones més vulnerables ja estan patint les conseqüències d'aquest augment del nivell del mar. Per tant, ja existeixen el que anomenem refugiats climàtics. Potser aquí a casa nostra encara no, però hi ha molts llocs del planeta que la gent ja no hi pot viure. No hi pot viure perquè puja el nivell del mar o no hi pot viure perquè no té aigua. Anem a l'aigua, que segur que aquest és un dels factors que també us preocupa bastant. No tenim el botó de fer ploure, si és la pregunta de després. Si el tinguéssim ja l'hauríem engegat. La pluja, la precipitació és una miqueta més complicat. La tendència pel que fa a temperatures, només veient la gràfica que us he ensenyat a maig, ja veieu que la tendència és que fa més calor. La tendència pel que fa a la pluja s'ha de mirar una miqueta més de detall. És a dir, veieu que els colors taronges, això és des de 1950, els colors taronges és quan hem tingut aquestes precipitacions per sota del que tocaria, i en verd, per tant, sí que veiem que hem tingut més anys secs que anys plujosos. Però, tot i que ara estem en una sequera i ara queda malament dir-ho, la pluja sempre canvia una mica. Això no vol dir que plogui ni on toca, ni com volem, ni el que necessitem. Per tant, que hi hagi pluja no vol dir que és la que necessitem. Aquests darrers mesos ha plogut molt poc i, a més, a part del Pirineu Occidental, ha plogut del litoral cap avall. Per tant, del litoral cap avall vol dir que la resta no n'hem vist res, i pel que fa a l'aigua de boca, doncs tampoc, perquè les reserves d'aigua van baixant perquè no ha plogut on volem que plogui. Què és el que ha canviat en aquests anys? Si us demano pel temporal Glòria i pel temporal Filomena, segur que tots el teniu al cap, no? Per què? Si ara us demano si tots vosaltres porteu al mòbil una aplicació del temps, que és més fiable que nosaltres, tots dieu que sí, també.
La diferència, i això és una tonteria, però és molt important. Per què? Els huracans tota la vida s'hi han posat nom. I ara, des del 2017, tenim borrasques que els hi posem nom. Per què? Perquè són més potents. I per un altre tema. Si aquests dies, que fa uns mesos, ja hi ha una alarma de protecció civil que t'avisa si hi ha algun fenomen extrem. Què vull dir amb això? Que estem en emergència. Vull dir que la gent ja els hem d'avisar. D'inundacions. O sigui, d'inundacions ara podríem fer les del 62, les del 80... O sigui, d'inundacions n'hi ha hagut sempre, de temporals n'hi ha hagut sempre, de llevantades n'hi ha hagut sempre. Què ens passa ara? Que agafen unes dimensions que per nosaltres, pel Servei Meteorològic de Catalunya, per Protecció Civil, s'escapen una mica del que estem acostumats. Aquests dos temporals els hi vam posar nom perquè van agafar aquestes condicions, però sobretot m'agrada ensenyar aquests dos temporals perquè segur que ho recordareu, però si no ho recordareu, quan van ser aquests temporals? El gener. El gener és el mes més sec de tot l'any. És a dir, no és que tinguéssim un temporal de primer ordre, aquests dos, sinó que a més en una època que no és normal. Ara no hi ha el conseller, però l'altre dia que vam estar amb ell va dir que quasi bé tothom desitja que hi hagi un temporal Glòria, sense voler que faci mal. Però és la realitat, no? Estem tots esperant a veure si podem salvar aquesta sequera, no haver-nos d'esperar la primavera, que és quan es salven les sequeres. Per què? Perquè tenim aquests dos casos i, per tant, aquesta aigua que tant necessitem, doncs aquí, tot i els desperfectes, amb totes les cometes que faci falta, perquè això va provocar molts desperfectes, però ens va portar aquesta aigua i aquella neu que necessitàvem. On estem ara? Doncs en una sequera, no cal que us ho digui, segur que l'esteu patint vosaltres més que qualsevol altre. Aquell mapa d'allà és l'índex de sequera dels 36 anys. Ja veieu que... 36 mesos, perdó. Ja veieu que tot Catalunya està en vermell, a l'excepció del Pallars, l'Alta Ribagorça i els ports. La resta, portem 36 mesos amb poca o gens de precipitació. Ja sabeu que es declararà estat d'emergència abans que arribem al 16%, ara estem al 18,99%. Com sortim de les sequeres? La resposta és molt fàcil, plovent. Com vam sortir de les altres sequeres? Plovent. Què va passar el 2006-2008? Que va començar a ploure a la primavera. Què ens ha passat aquesta primavera? Que només va ploure al juny. És a dir, d'aquesta sequera que semblava que podíem arribar a sortir, la mateix va passar el 2016-2018, vam sortir plovent. D'aquesta sequera que esperàvem que sortíssim la primavera, va ploure al juny. Aquesta tardor, que també és una estació plujosa, només ha plogut al Pallars, la Noguera Ribagorçana, Noguera Pallarès, allà sí que han tingut aquests 400 litres que necessitem, però no a les conques internes. És a dir, no ha plogut a tot arreu igual. I aquest, del mapa que us he ensenyat abans, doncs és el mateix però amb temperatures. Això també ho podeu consultar a la web del Servei Meteorològic. I ja veieu, amb color vermell és quan hem tingut mesos secs o molt secs, amb color blau són els mesos humits. També, no cal que us digui, que a part del 2018, que va ser un any plujós, la resta, o el Glòria, veieu el Glòria, el Filomena, es veuen clarament, sí? El 2020 i el 2021. Per tant, a part d'aquests 2 mesos, la resta, les precipitacions han sigut molt febles. Aquí hi ha un petit cronologia de què ha passat en aquesta sequera. Vam tenir el Glòria, després va començar a no ploure, vam tenir el Filomena, va començar la sequera meteorològica, al maig va començar la sequera agrícola, de secar, la sequera forestal al juliol, vam tenir un petit temporal el 2022 al març, sequera agrícola de regadiu i ara ja estem en aquesta excepcionalitat i de moment sense moltes expectatives de que això pugui canviar. I aquesta és la diferència. Si us podeu fixar aquí, aquesta és la sequera del 2006-2008 i aquesta és la que tenim ara. Què veieu aquí de diferent? Que aquí vam tenir algun respir, no molt, però una mica. Què està passant aquí? Que no plou. Tenim aquesta sequera que és la més forta del segle XXI. Què hem après? Què hem de parlar del canvi climàtic? Mitigació i adaptació. Hem après. Sobretot pel que fa a l'aigua de boca. Aquest és el dèficit de precipitació. Ja veieu que comparant una sequera amb l'altra, doncs ara a la Muga, al Ter, al Segre, a tot Catalunya tenim aquests 400 litres que ens falten. Sí?
Però hem après a desalinitzar i hem après a regenerar. Per tant, el que és l'aigua de boca, que això no vol dir el que us afecta més a vosaltres, que és l'aigua que cau del cel, no? L'aigua no cau del cel, hem après. I per tant, aquesta és una part que hem d'aprendre. Hem d'aprendre, i s'està fent, aprendre del que tindrem. No podem fer ploure quan volem i les sequeres cada cop seran més persistents. I tot i que també us haig de dir que tothom s'oblida. Si l'any que ve tinguem la sort, sigui una primavera molt plujosa, la gent ja no se'n recorda. Perquè només ens en recordem quan ens passa. Només ens en recordem que no hem de gastar tanta llum quan ens pugen la factura de la llum. Només ens en recordem, no? Si ara us demano si l'any passat vau gastar més o menys gas, segur que menys. Segur que tothom va agafar una jaqueta més. Per què? Perquè no volíem contaminar? No, perquè no volíem que ens pugessin la factura del gas, perquè van dir que seria, no? És a dir, llavors hem de tenir una mica de memòria i per tant hem d'aprendre i hem de tenir memòria. Anem al futur. Nosaltres quan fem la previsió d'avui, de demà, tenim el que sabeu, models meteorològics. Com es fan les previsions del futur? Doncs amb això, amb els escenaris climàtics. Aquí veureu de com estem ara i com anem cap al 2100. Si fóssim tan bons que ara tinguéssim el botó de no matem més CO2 demà, estaríem aquí. Mireu les temperatures, Tot i apretant aquest botó de no hi ha més CO2, no emetem més CO2, estaríem entre el 0,9 i el 2 graus per sobre. Però aneu veient com anem si no fem res. És a dir, si estem a dalt de tot, si decidim que, oita, mira, que ja s'ho arreglaran els que vindran després, doncs aquest augment de la temperatura es dispararia fins aquí. Què està passant? Doncs que costa molt de baixar aquest CO2. No hi ha prou mesures prou dràstiques, perquè si mireu l'evolució del CO2 amb els anys, veieu els batxes aquests, petitons, la dissolució de la Unió Soviètica, la crisi del 2008, la Covid, ni el Covid va fer baixar el CO2. I mira que estàvem tots parats i a tots els nivells, però no va baixar lo suficient. Per tant, calen mesures dràstiques i contundents. I cap on anem? Aquesta seria l'evolució de la temperatura a Catalunya a partir d'ara i fins al 2050. Tot i les línies que veieu aquí una mica complicades, hi ha l'RCP 45, que és la mitigació limitada, és a dir, el que tindríem aquí baix, i si féssim el 85, que seria la línia més lilosa, seria si no fem res. Per tant, ens n'anem a pujar gairebé d'aquí al 2050 aquests 2 graus per sobre del que tocaria. I per tant, a nivell d'un mapa de Catalunya, estaríem parlant d'això. Estaríem parlant d'aquest augment. Això estem parlant de temperatura mitjana. Quan veieu això, un pensa un grau, és una tonteria, no. Estem parlant de temperatura mitjana. Vol dir que les màximes potser pugen 3 graus, sí? Per tant, no és a nivell global. Pel que fa a algunes de les coses de la temperatura del 2050, doncs tindríem això, gairebé el 3 graus. Tot aquest llistat, podríem dir-vos que el 2022 van passar totes aquestes coses. És a dir, ja ens estan passant moltes d'aquestes coses. Ja estem tenint nits tropicals. El que us deia abans de coses que hem hagut d'aprendre, nits tropicals, ara si us dic nits roents, nits tòrrides, és a dir, hem hagut d'afegir, no? Abans les nits tropicals és quan no baixava dels 20 graus, nits tòrrides 25, i ara ja parlem alguns cops de l'estiu de nit roent, quan no baixa als 30. Per tant, fins i tot aquest increment l'hem hagut d'anar afegint. I pel que fa a precipitació, doncs una mica el que us deia abans, la precipitació sempre és una mica més complicat de veure tendències. Per què? Perquè tenim anys que plou més o anys que plou menys. Aquesta seria la tendència de la precipitació d'aquí al 2050. I el mateix pel que fa al mapa de Catalunya. Per tant, veieu aquesta manca de precipitació entre un 5 i un 10% menys, sobretot, una mica, si us fixeu en aquest mapa, és el que està passant. Tota la zona Barcelona-Girona és on menys plou. Per què? Perquè ens arriben fronts atlàntics que acaben d'arribar més o menys a la Vall d'Aran, Pallars, però que quan arriben aquí a casa nostra, aquí al centre, Catalunya Central o cap a comarques de Girona, això s'acaba desdibuixant. Aquests dies han plogut 500 litres, es pot, però a la resta del Pirineu doncs, no hem tingut aquesta precipitació. I una miqueta això, el que passa és això, i passem a extrems. El canvi climàtic i l'emergència climàtica el que ens porta són extrems. Ens porten èpoques de sequera molt contundents, però en canvi fenòmens molt perillosos, torrencials, pluges molt intenses, que tampoc estem acostumats.
Fins i tot, des del Servei Meteorològic de Catalunya, s'està intentant fer el que se'n diuen el nou càsting, és a dir, poder preveure i poder avisar a la població de que aquella tempesta agafa un volum més important del que s'havia pronosticat, per poder avisar. Per què? Perquè estem tenint aquests tipus de fenòmens que nosaltres aquí, a Catalunya, no estàvem acostumats. El nivell del mar, doncs el mateix. El 2100 estaríem parlant gairebé d'1 metre. Què vol dir 1 metre en el nivell del mar? Si teniu una estona, podeu entrar a aquesta web, que es diu Flood Fight Risk, i podeu fer pujar el nivell del mar. Veureu que els dubtes sobre on ha d'anar a l'aeroport de Barcelona, no sé si caldria. Dins l'aigua ja crec que ja la tindran. Mireu aquí, aquest metre, estem parlant des del 2100, ja veieu totes aquestes taques blaves, vol dir que tot això quedaria per sota del nivell del mar. Podeu provar-ho a tot arreu. I, evidentment, veieu que el Delta de l'Ebre, en una situació així, doncs si ara ja està patint les conseqüències, aquí més. Què hem de fer? Doncs mitigar i adaptar-nos. A vegades la gent, quan tu dius això, que jo a casa meva ja ho faig, no? I clar, això ho han de fer els ajuntaments i després els governs. La resposta és sí. És a dir, però també ho hem de fer nosaltres. L'altre dia parlant justament amb el conseller deia dutxar-nos en 5 minuts menys, no? Et pot semblar una tonteria, però aquests 5 minuts menys de cadascú de nosaltres, si som 8 milions, doncs són uns quants hectòmetres cúbics. I aquí ens passa una miqueta el mateix, no? Si cada un de nosaltres fa una miqueta, la suma fa més. Que després els municipis, els ajuntaments, els governs, l'Estat, tot això és veritat. Però això no vol dir que nosaltres no puguem posar-nos una miqueta. I per tant, hem de reduir, hem d'intentar capturar el CO2, és a dir, també s'està avançant en aquest sentit, ús d'energies i transport sostenible. I ens hem d'adaptar. Aquesta és la part potser que costa una miqueta més. Hi ha coses que no podem tirar enrere. Per tant, ens cal aquesta part d'adaptació. Reforestació, cultius, protecció de les infraestructures i emergències. I això també s'està fent. És a dir, estem prenent mesures per poder avisar d'aquests fenòmens més complicats. Per acabar, acabo? No sé si m'estic passant molt. No? D'acord. No sé si al Google, segur que heu entrat milions de vegades, però no sé si heu entrat mai al Google Trends. El Google Trends és una aplicació de Google on tu pots buscar què està buscant la gent o un tema en concret. Llavors això ho vaig fer, crec, dilluns, ara no ho recordo, ara no sé si dilluns o dimarts, potser dimarts. Què buscava la gent a Espanya? Les cistelles de Nadal d'Inditex. No em demaneu per què, però crec que posava que eren unes cistelles que donava Inditex als seus treballadors. Doncs a la gent li interessava molt això. Li interessava molt que va morir el Kevin Turén, la llei d'amnistia del Pedro Sánchez. És a dir, això és el que la gent buscava al Google, no? I llavors pots fer consultes. Si ara jo us demano, abans de passar, què us importa més, el temps que farà demà o el canvi climàtic? Ara per cada vegada heu de dir el canvi climàtic, però no és veritat, no és veritat. No és gens veritat. Vosaltres podeu sí, però normalment la gent no. I pots fer aquesta consulta, pots demanar què li importa més, el climate change o el weather forecast. No cal que us digui què li importa més a la gent, quin temps farà demà. Això és a nivell mundial. Què és aquest pic d'aquí? El Niño. De cop i volta vam tenir un boom del Niño. Tota la vida hi ha hagut niños i niñas, tota la vida. Però aquest any va passar que venia el Niño i que ens havia d'afectar a tot. No afecta a tothom el Niño, ens afecta a nosaltres, a Europa, d'una manera força residual. Ens afecta, sí, però no tant com els mitjans i les xarxes. Semblava que aquest Niño ens estava a punt a molts llocs del planeta. Sí que els afecta molt, a nosaltres ens afecta, però la gent va començar a buscar el Niño com locus. I per tant hi ha aquest pic del 2023. El més trist de tot és que també pots saber a qui més li preocupa. En blau és el climate change i en vermell és no? Per tant, com a país número 1 és Nigèria, Vietnam, Kènia, Egipte, Indonèsia, sí? Però mireu, a part de mirar els països per ordre, mireu la proporció. He tirat unes quantes pàgines, perquè n'hi ha moltes. Estats Units, què li preocupa més? Quin temps farà demà? Espanya, què li preocupa més? Quin temps farà demà? La proporció. A part que estan en la posició 31, 32, la Xina sembla que era la 40 no sé què. És a dir, a part del nivell cap avall, també és veritat que a qui preocupa més és a qui l'afecta més. Per tant, a vosaltres crec que no esteu en aquest d'allò, però sí que és veritat que continua preocupant més a les persones que els afecta més.
I res més, moltes gràcies. Deixo aquí els ODS, els tinguem al cap i espero que us hagi agradat. Gràcies, Gemma. Abans de fer el salt a la següent ponència, que tenim el Joan aquí amb nosaltres ja preparadíssim, volíem obrir també torn de preguntes. No sé si la conversa o la presentació us ha generat algun tipus de dubte, si teniu ganes de compartir alguna reflexió. Crec que puc arrencar-ne amb una. A mi sempre, és la pregunta del milió. Jo crec que te l'hauran fet 1000 vegades, crec que ho has comentat al principi. Sí que és cert que estem visquent una situació difícil, però no morirem de set. No morirem de set. És una frase que no m'agrada molt, perquè no morir de set vol dir que a part de vosaltres la gent no és molt conscient. Què vull dir amb això? Que com que hem après, per sort, amb les desalinitzadores, amb les aigües regenerades, vaig a dir-te que la projecció és que el 2030 podríem sobreviure, tots els catalans, a qualsevol sequera. I aquest titular no m'agrada gaire, perquè això què vol dir? Que ens dona una seguretat sobre una cosa que és així i que està bé. Però clar, això estem parlant d'aigua de boca, estem parlant d'obrir l'aixeta. D'obrir l'aixeta, no de poder regar el que hem de regar. Estic parlant d'obrir l'aixeta i beure aigua. Jo, que soc gran, però jo recordo que la gent és més conscient quan de 8 o 9 no hi ha aigua. I aquí a Catalunya hi ha llocs on no hi ha aigua, hi ha llocs on ara en aquests moments han d'anar a cubes a portar aigua. Però un no és conscient d'això fins que li passa. Sí, perquè molt que jo digui dutxeu-vos, ara s'ha posat de moda això d'Instagram, de dutxeu-vos només amb una cançó, que està molt bé, perquè la gent, ara Instagram s'ha posat de moda i el departament també ho farà, és de que la gent jove, que és el que costa més que es dutxin més ràpid, suposo que tots teniu fills i tots ho sabeu, doncs que es dutxin amb una cançó només. El que dura una cançó és el que has de tardar. Però sí que és veritat que la consciència de l'aigua també s'agafa quan no en tens. Llavors morirem de set nosaltres, les persones. No, he dit les persones. La resta, a vegades també, d'aquestes coses que que segur que, clar, vosaltres esteu en un món que això ho teniu més clar que ningú, no? Però a vegades tirar enrere és el que ens tocarà una miqueta a tots ara, no? Saber tornar a aprofitar l'aigua que feien els nostres avis, pares, doncs això crec que és el que ens tocarà, perquè no plou sempre que volem, no plou on volem, i per tant, tota el gota que cau del cel, en el vostre cas, sobretot no en l'aigua de beure, doncs s'ha d'aprofitar. Ara s'estan fent pous, però les aigües subterrànies també s'acaben. O sigui, hi ha un moment que el de sota també s'acaba i el que cau és el que cau. Per tant, aquesta idea d'aprofitament, d'adaptació, és la que hem de tenir al cap. Perquè les sequeres... Això no vol dir que tots els anys tinguem aquestes sequeres, no és veritat, però seran cada cop més freqüents, però també la banda contrària. El canvi climàtic el que vol dir són extrems, vol dir moltes sequeres més persistents, però també temporals molt més forts. I vol dir molta calor, però també vol dir temperatures, en molts casos, més baixes del que tocaria. Per tant, ens hem d'adaptar a que nosaltres teníem un clima mediterrani força temperat i ara no estem aquí, estem en unes altres condicions. Però sí, tindrem aigua per beure. Algú s'anima? Allí hi ha una malsada. Mira, jo era una reflexió de una pregunta. Un segonet que et deixen el micro. Ja tinc bona veu. Sí. No, et sentim. Et sentim. Doncs vinga, va. La meva reflexió... Perdona. És que s'està gravant. No, bé. Posa't el llum, així, allunya't d'ell. Sí. Jo és que ho sento. Ara sí, un segon, que li donen... Sí? Ara. Vols aigua? Un apunt, no sabria si dir pregunta no és, però bueno. Cada cop posem més ciment a terra. Cada cop impermeabilitzem més el sòl. Cada cop estirem més aigua dels pous. Els aqüífers baixen. La indústria, malgrat que s'acusi a l'agricultura
i a la ramaderia de gastar molta aigua, la indústria gasta molta aigua, alguna legalitzada, d'altres d'estranquis. I què passa? Paguem els plats trencats, sempre els mateixos. Jo crec que s'hauria de fer una reflexió i pensar que poder no s'ha d'impermeabilitzar tant el terra. Els aqüífers tenen dret a refer-se. Sí, això sí, és el que deia, que ara polígons industrials... molts pous i l'aigua de la sota també s'acaba. S'acaba. Però vull dir que tots els pobles volen polígons industrials. Polígons industrials plens de ciment amb clavegueres que l'aigua se'n va riu avall. I l'aqüífer es mor. Sí, i els aqüífers més a prop del mar es salinitzen, l'aigua es torna salada. Es salinitza, exacte. Això... Jo ara, més que una pregunta, és una reflexió, perquè no sé què hem de fer, perquè clar, amb això nosaltres no hi podem fer. Bueno, hi ha una part, és el que deia, hi ha coses que no estan ni al nostre abast, no? Però una de les coses que s'ha de fer també és aquests boscos, no? Els boscos, els arbres són bons captadors de CO2 i per tant aquests boscos que hem allunyat, com qui dius, no? Ens hem centrat molt en altres coses, la nostra economia s'ha centrat en altres coses, doncs ara jo crec que sí que s'estan fent coses, vull dir, una cosa és a nivell, una cosa és a nivell de cadascú i de cada municipi, això no t'ho puc dir, però també s'està veient, la realitat és la realitat i per tant, ho vulguis veure o no i estiguis a dalt de tot, hi ha coses que estan passant. Això no vull dir que vagin ràpid i prou ràpid com ho necessitem, però sí que és que el que dius tu tens tota la raó, que hem de veure fórmules més a l'engròs i pensant més en tornar als boscos el que ens donen els boscos, no deixar-los com fins ara que els hem apartat i per tant no ens interessaven per res. Potser no calen tants... Perdona un moment, però aquí amb el tema dels boscos en tindríem per fer una altra taula. Està clar. Però vull dir que sí que és veritat que les coses s'han de pensar una miqueta més a llarg termini. I per tant, no és cosa de cadascú, això és així, no? Però bueno, entre tots hem d'anar fent el que puguem a cadascú al seu nivell. Aquí hi ha una altra intervenció, la Marcela. Ara t'arriba el micròfon. Aviam, hi ha un trosset xocorroniu de Catalunya que es diu Delta de l'Ebre, que està en emergència climàtica i la que us parla no tindrà un trosset de delta on naufragar. El Ministeri, jo el dia 29 signa una PO on fan una retallada que es diu deslinde, que és una usurpació, és el que li vulguis dir, i és una situació dramàtica que el país no té ni idea. La gent no té ni idea. Jo he fet terra d'arròs, he cultivat arròs a lo que ara és mar. I aquí sembla que és com si ens llancessin uns missils invisibles que ens estan destruint. El que passa que, clar, això només afecta a unes poques persones que venim d'una retallada d'aigua al 50%, i per tant està patint tot aquest ecosistema, tercera zona humida més important d'Europa, però depèn per a què. És molt important, però a l'hora de retallar l'aigua no ho és gens. Per tant, és una situació dramàtica d'emergència climàtica. Dit això, també vull dir que moltes de les que estem aquí en la nostra feina, clar que emetem CO2, però som l'únic sector que el capturem. I en això, si li té que donar molta veu, ens tenen que ajudar molt, perquè nosaltres sí que fem aquesta feina. I només és que algú ho ha de dir. Captem CO2. I hem de presumir i ens hem de sentir orgulloses d'això. Ja està. Gràcies. Sí. Bon dia. El meu nom és Josep Guix, soc professor d'Agricultura a l'escola, a l'Institut de la Garrotxa d'Olot. Només un apunt, que parlaves dels boscos. Sí que és veritat que hi ha un element que s'està estudiant, en Joan ens en pot parlar, que aquest creixement anàrquic del bosc, ocupant terres agrícoles que havien estat, és perjudicial també per al tema de l'aigua, perquè consumeix molta aigua aquest bosc, que és un bosc anàrquic, que tampoc n'aprofitem massa, i llavors aquesta aigua, teòricament, quan hi havia conreus, s'aprofitava més per la terra, anaven al freàtic i cap als rius. Per tant, és un element també a tenir en compte aquest, em sembla. Sí?
Gràcies per les aportacions. Gemma, no et moguis, la tindrem aquí, ara farem un canvi. Ara us introduiré, de fet hem fet aquesta introducció més teòrica sobre el que és la realitat, l'emergència climàtica, i ara seguirem amb una segona ponència que ens guiarà en Joan Girona, i ell ens aterrarà una ponència que anirà sobre sense aigua no hi ha aliments. Jo crec que això serà com aquest aterratge més, no? Aquest arrelament que ja necessitem per a veure cap on està anant tot plegat. Us presento el Joan Girona, us deixaré que ell us faci la ponència i al final intentarem guardar uns minuts per generar aquest petit debat. Ell és enginyer agrònom per la Universitat Politècnica de Catalunya i també és doctor enginyer des del 1994, doctor enginyer agrònom. És màster en horticultura per la Universitat Davis de Califòrnia, investigador científic de l'IRTA, ha estat en el programa d'ús eficient de l'aigua en agricultura i va ser coordinador des del 1994 del grup de treball IRTA-UC Davis en el rec eficient d'espècies llenyoses. Va estar també director general d'alimentació del Departament d'Agricultura i un dels àmbits que volem destacar i que ell mateix vol destacar és que està interessat en les relacions planta-aigua, justament, que és el que compartirà, en els requeriments hídrics dels cultius, en optimitzar volums d'aigua i en el rendiment productiu dels cultius. L'escoltarem amb ell i després seguim amb el debat. Molt bé. Bon dia a tothom i moltes gràcies a les organitzadores d'aquest congrés de dones del món rural. Sobretot la nostra idea és compartir una miqueta amb tots vostès algunes de les reflexions, per cert, gràcies Gemma, perquè m'ho has posat molt fàcil el que ara jo volia explicar, sobre aquesta contrastació. No? Tenim un canvi climàtic, el canvi climàtic ens afectarà molt a les disponibilitats d'aigua, després veurem en quins termes, i sobretot hi ha una cosa que volíem deixar claríssima, no? És aquesta idea que ja és el títol de la presentació, i és que sense aigua no hi ha aliments. I sembla que aquí ja hem acabat, no? No, espero que no. No, diu que no. Espera't. No el dec tindre posat al meu ordenador. No encara. Bueno, coses que passen al directe. Ei, ja està, perfecte, gràcies. Per produir aliments necessitem aigua. I aquesta és una fotografia, que després hi tornarem, d'unes pomeres a l'Urgell, que estaven així el mes de maig, quan les prediccions que hi havia era que no havíem tingut les pluges d'abril, abans la Gemma ens ho havia dit, i com que no havia plogut a l'abril, nosaltres creiem que al juny no plouria perquè no plou mai, i a partir d'aquí tot l'estiu. I van acabar, al final d'any, normalment les pomeres de l'Urgell van acabar amb aquestes condicions, més o menys com veuen aquí a la fotografia. Si no hi hagués hagut aigua i haguéssim tingut la sequera amb l'extremesa o amb la intensitat que es preveia aquell mig de maig, haguéssim acabat amb aquests arbres. Aquests 4 arbres centrals els vam deixar sense regar, tal com se preveia, i això que vam tindre 2 pluges. Una per Sant Pere, que aquí van caure 50 mil·límetres, i una altra a finals de juliol, que van caure uns 26 litres. Amb això, com que no es va poder regar, aquesta hagués sigut la situació. Per tant, gràcies a que les prediccions mundials que deien que no plouria es van equivocar, vam salvar aquesta situació. Si no, ara a l'Urgell i moltes altres zones haguéssim tingut camps amb aquests aspectes. Evidentment, amb molta diversitat, perquè les coses que passen a la Terra, el que et passa aquí a 10 metres al costat, no et passa exactament al mateix, però ja veieu una miqueta la intensitat que hi havia. I d'aquí, per posar una miqueta de llum amb aquest sense aigua no hi ha aliments, m'agrada molt explicar aquesta primera diapositiva. Aquesta primera diapositiva ens marca quina és la producció que nosaltres podríem esperar en base a l'evapotranspiració. No? Després veurem què és tot això de l'evapotranspiració. A l'aigua que transpiren les plantes. No?
I el que veiem és que si nosaltres volem produir 20 tonelades de blat de moro, els nostres conreus han de transpirar al voltant de 600 mil·límetres. És igual com ho facin, l'han de transpirar. I que si només poguessin transpirar 400 mil·límetres, només ens produirien 12 tonelades. Per tant, a més aigua que utilitzen els nostres conreus, més producció que tenim. I això és igual pel blat de moro, com per exemple com pels conreus llenyosos, i posat aquí en el cas de l'ametller. No és exactament com més transpiren, després aquests veieu que si transpiren molt, sí que augmenta molt la producció, però probablement no és tan eficient, amb una miqueta menys de transpiració també tenim molt bona producció, però la tendència és sempre. Necessitem transpirar. Per entendre una miqueta això de què és la transpiració, i per relacionar-ho amb un concepte que a vegades tenim molt lligat, no? És l'aigua que nosaltres aportem, l'aigua de reg. Utilitzo normalment aquestes diapositives o aquests gràfics on nosaltres quan reguem què és el que fem? Quan reguem o quan plou, el que aportem és aigua al terra. A diferència de nosaltres, que quan tenim set podria anar aquí, omplir-me el got d'aigua i beure, però mai de desplaçar. Els nostres conreus no es poden desplaçar, estan aquí i aquí es queden. Nosaltres hem de posar a la disposició a prop de les arrels perquè aquestes arrels puguin absorbir l'aigua. No obstant, quan reguem, hi ha aigua que surt fora de la zona de les arrels, hi ha aigua que es podria perdre per percolació, hi ha aigua que es pot perdre per escolament, hi ha aigua que perdem per evaporació. Bé, no la perdem del nostre conreu, però torna al medi ambient. La que es percola va omplir els nostres aqüífers, a vegades els podem contaminar una miqueta més, la que s'escorre va a l'aigua de baix i la que es mou per la terra, doncs mira, està allí per si la necessitem després per un altre moment. No la perdem. Des del punt de vista productiu, que és el nostre objectiu, aquesta sí que la perdem. Per tant, totes aquestes fletxes vermelles que veieu aquí, que van canviant, doncs aquesta és l'aigua que nosaltres no utilitzem o que hauríem d'esforçar-nos perquè la major part de l'aigua que portem per pluja o per reg l'absorbissin les plantes. Les plantes agafen aquesta aigua, puja cap dalt i la transpiren. Algú d'aquí em pot dir, m'agradaria que hi participéssiu, quin percentatge de l'aigua que transpiren les plantes, que l'aigua que absorbeixen les plantes és transpirada a l'atmosfera? Algú que s'atreveixi a dir un número? 70. Vols dir? No, com està molt bé, Jo simplement te pregunto, pots dir, per miqueta per incitar els altres que diguin, doncs jo dic tant. Però molt bé, el 70 és el 99,7. Jo això ho he explicat ja a vegades amb gent molt llunyana al nostre sector. Recordo una vegada en un col·legi d'economistes que ho vaig explicar i quan vaig explicar d'explicar-ho, després no em van deixar anar a fer una miqueta el pica-pica que hi havia després perquè em deien, ostres, de veritat? I tot això transpira i no es crema? I aquesta aigua retorna a l'ambient. Per tant, l'agricultura utilitza, no gasta. Jo crec que aquesta és una de les primeres expressions que tots hauríem de tindre en clar. Utilitzem aquesta aigua, no la malmetem, sobretot si ho fem bé. Però si reguem malament i comencem a contaminar els aqüífers perquè hem ficat massa nitrogen o per no sé què, això ja és una altra cosa que també hem de millorar. Però l'agricultura en si l'únic que fa és el cicle de l'aigua de tota la vida. El cicle de l'aigua, jo recordo d'IGB, ens ho ensenyava, o de l'escola primària quan hi anava jo. Doncs es deien, l'aigua plou, s'evapora pels rius, pel mar, torna als núvols i torna a ploure. I això és el que estem fent. Per tant, m'agradaria erradicar una miqueta la paraula gastem per la paraula utilitzem. Per què utilitzem? Per produir una cosa. I per què la utilitzem, aquesta aigua? Per què és tan important que les plantes transpirin? Doncs mireu, per una cosa. Aquí tenim unes fulles, en aquest cas d'ametller, i aquí tenim simplement un dibuix d'un tallat del que seria el perfil de les fulles. I aquí baix, en aquesta zona que ara marcaré en vermell, hi ha el que nosaltres en diem els estomes, que vistos en fotografia microscòpica tenen aquesta forma, que són petites finestres que obren i tanquen. Si la planta vol transpirar aigua, hem d'obrir.
Si la planta no vol transpirar aigua, la tanquem. I això ho fan les plantes. El que passa és que per aquests llocs on normalment surt l'aigua cap a l'ambient, què hi passa? Que hi entra... que hi entra el diòxid de carboni. El diòxid de carboni, que com deia abans la Gemma, jo recordo que quan vaig als anys 90 anàvem al camp a fer fotosíntesis i el nostre índex de referència eren 364, clavat. Avui has vist on estem, no? Des d'un punt de vista agronòmic no està malament. Després té els efectes del canvi climàtic, evidentment, de l'efecte hivernacle, no? I aquesta relació és tan forta entre la quantitat d'aigua que surt amb la quantitat de diòxid de carboni que entri, que és bàsic perquè puguem fer la fotosíntesis, que tenim les funcions de producció. La producció, al final, és funció de l'aigua que jo evapotranspiro. I, per tant, d'aquí podríem tindre això, les primeres idees. Jo diré moltes coses, però el que sí que m'agradaria és que quan marxéssiu d'aquí us hagueu quedat amb 4 o 5. Amb totes les coses que jo diré, algunes anècdotes, coses, a vegades és difícil de retindre. Però sí que m'agradaria que amb aquesta motxilla que he posat aquí prenguéssiu cap a casa 4 idees. Evidentment, la primera, la del títol de la presentació. Sense aigua no hi ha producció. Si fem que les plantes no transpirin gens, tenim gens de transpiració. Per això les diferències entre el secà i el regadiu. La diferència amb un secà és que l'aigua que plou de manera natural és molt poca i, per tant, les plantes poden utilitzar poca aigua. Si poden utilitzar poca aigua, què esperarem? Que ens produeixin poc. A mesura que jo vaig tenint més aigua, vaig tenint més producció. I la segona és que la producció d'aliments és proporcional a l'aigua que transpiren els conreus. I els aliments és algo que a vegades potser ens sembla que no... Home, sí, tots anem al supermercat i fins ara tots hem trobat d'això. Abans se deia en la sessió anterior, no? Una miqueta la consciència de la gent en quant a la disponibilitat d'aliments. Com que anem al supermercat i n'hi ha, no ens fan falta. Però a nivell mundial hi ha molta preocupació per la disponibilitat d'aliments, no? En aquest sentit, l'informe d'aquest any de la FAO sobre la seguretat alimentària mundial diu per primera vegada algo que insinuava amb altres informes, però el d'aquest any ja ho diu segur, que en els països desenvolupats, en els propers anys, tindrem manca d'aliments. I ells fan una miqueta més de reflexió, això ens portarà a certes inestabilitats, perquè hi haurà uns nivells socials que els hi costarà molt accedir a aquests aliments. La seguretat alimentària és que tinguem prous aliments, que els tinguem a prou i que els tinguem en unes condicions bones i amb una qualitat que després no ens porti els problemes que abans vosaltres heu dit en la versió, no? Des d'un punt de vista sanitari, si jo no menjo bé, per tant tindré una sèrie d'enfermetats que... No? Per tot això, doncs que tindrem aquests tipus d'informació. No? L'IPCC, el 6è informe de l'IPCC, ja diu, atenció, que un dels problemes que tenim amb el canvi climàtic és amb l'agricultura i amb la producció d'aliments. Que fins ara aquesta gent eren físics i estaven en el món de la física, ens explicaven molt bé què passava, però ara ja es posen en aquests temes. I finalment una cosa que també ha dit la Gemma, no ens ho havíem preparat, però també és l'augment de la població mundial. De cada vegada som més. Com abans he dit, a Catalunya ja som 8 milions i al món estem en la línia de ser 8.000 milions d'habitants. I això, per tant, necessitem produir més aliments. Però a vegades, quan presentem aquestes dades, és una miqueta fred, no? Sí, mira, necessito tanta aigua per produir aliments. Quanta aigua necessitem per produir els aliments que menja cada un de nosaltres que som aquí, però que menja qualsevol persona de mitjana Europa? Quanta aigua necessito jo per produir els aliments que cada un de nosaltres mengem cada dia, com a mitjana? Probablement un necessitarà així i l'altre així, però hi ha diferents constitucions, hi ha de tot. Però al final de mitjana europea, quants litros diríeu d'aigua que necessitem per produir aquests aliments que mengem cada dia? Una miqueta de participació estaria bé,
I no us preocupeu de dir tonteries. Si a mi m'ho haguessin preguntat abans que jo em dediqués a aquestes coses, les tonteries grans les hagués dit jo, perquè moltes vegades m'ho plantejo. I abans d'entrar aquí, tu què em pensaves d'això? Mare meva santíssima, no us ho explico, perquè llavors no em creuríeu. Però seguim amb això. Hi ha algú que pugui... Centenar de litros? ¿Eh? 200. 500. ¿Quién da más? Bueno, ja ho suposo jo. Això és el que necessitem per produir els aliments que cada europeu mitjà... Si no fóssim europeus i fóssim americans, això puja més de 1.000 litres. Bàsicament perquè la seva dieta és més rica en carn. I si estiguéssim... Ara no em feu dir exactament, perquè aquest estudi és molt maco, i aquesta és una miqueta la referència que fem servir, no? Són estudis mitjans i globals, vol dir que després... Però aquests, per exemple, es van dedicar en algunes zones d'Alemanya també a veure quina quantitat d'aigua necessitaven per fer el que menjaven. Hi ha zones a Alemanya on necessiten 6.500. Bàsicament per què? Perquè la seva dieta té un percentatge molt alt de carn. I llavors això augmenta més. D'on venen aquests litros? Doncs bueno, que sabem que fer una poma necessitem 70 litros, que per fer una llesca de pa 40, i per fer una hamburguesa, només una hamburguesa, 2.400 litros d'aigua. D'aquí ens surt aquesta mitjana. I si en comptes de termes d'una persona, ja us dic, i una família de 4 persones, això sí que m'ho sabreu dir, per tant ja no us ho pregunto, 4 vegades això, 14.000. Algú s'imagina que són 14.000 litros que una família? Que no tenim... Som incapaços, mireu, si som incapaços, a vegades faig aquesta xerrada, evidentment en uns altres termes, a les escoles, i els nens quan els dic, mireu, produir una poma necessitem 70 litros per aigua, i tots queden així. Quan agafo 14 garrafes de 5 litros i els hi poso damunt de la taula, després a vegades els pares, els amics meus, que són els pares d'aquesta canalla, què els hi has explicat? Vull dir, no tenim la percepció si no ens ho posen alguna cosa. Coneixeu això? Bueno, el que era això. A vegades me diuen, oi, per què poses aquests? A vegades vaig a Madrid i faig aquestes conferències. Doncs per què poses aquests? Dic, home, perquè almenys és del meu gust. Bueno, ara ja és això. Però bueno, imagineu-vos que no veieu el que veieu, que esteu veient una altra cosa. I el que esteu veient aquí és una gran bassa. I la pregunta és, quina quantitat d'aliments podem produir amb l'aigua que pot emmagatzemar aquest estadi? Que no és un estadi, és un gran vas, un gran embassament, no? O dit encara més d'una altra manera, quantes famílies per any podem alimentar amb l'aigua d'aquest estadi? Només això. Amb tota l'aigua que cabria amb el camp del Barça, i he agafat totes les graderies i aquesta forma com si fossin les pendents d'una bassa, no? Vull dir, intentant ubicar així 247 famílies a l'any. Quants estadis necessitaríem per alimentar la societat catalana? Amb els 8 milions que som ara? Doncs més de 8.000 estadis. Quants estadis tenim en realitat d'aigua, comptant tota l'aigua que tenim a Catalunya, tant la de reg com la que ens ve natural de pluja? Doncs tenim un 30% d'aquesta aigua. Per tant, és lògic que la nostra producció, la nostra capacitat de produir aliments de forma natural seria entre un 30 o un 35% del que demana la nostra gent. Per tant, una altra de les coses que m'agradaria que us emportéssiu a casa és aquesta idea. No tenim suficient aigua ni a Catalunya ni al món. Això he posat l'exemple a Catalunya, si ho féssim a nivell mundial, tots els informes mundials ens diuen exactament per seguir produint els aliments tal com ho fem fins ara. Per tant, haurem de canviar de paradigma. I per tant, què hi podem fer des del binomi aigua i agricultura per millorar aquesta situació? Només una cosa, ser eficients. Hem de produir més aliments amb menys aigua. I com se fa això? Doncs ara deixeu-me que aquí una miqueta del cort IRTA, què fem des de l'IRTA, però no és el que fem des de l'IRTA, els exemples són IRTA, però és què fa
una miqueta tota la recerca a nivell mundial, perquè en realitat som poquets els que ens dediquem a això en tot el món i més o menys ho dirigim tots cap al mateix sistema. Doncs mireu, fem dues coses. Primer que res, aprendre a produir menys aigua. I aquí teniu l'exemple d'aquestes pomeres. Abans hem dit que segons la FAO, per produir una poma necessitem 70 litres, no? Això ja fa molts anys, nosaltres vam dir, home, deixa'ns veure si això és el que passa a casa. I vam fer tota una sèrie d'ensajos i vam fer unes contrastacions al camp, què és el que passa en el camp. I la nostra realitat va ser que n'utilitzàvem 69 litres. Doncs, bé, ja, molt bé. D'aquests 69 litres, 14 era l'aigua que provenia de la pluja i els altres 55, si no m'equivoco, després sortiran les dades aquí, eren les que provenien per reg. Però tot això és amb la poma com se produïa fa uns quants anys a l'Urgell, amb uns canals on tota l'aigua arribava cada 15 dies, te tocava el torn, la majoria de produccions era atesa i ja està. Per tant, nosaltres n'hi direm amb això, aquí, reg tradicional, no? La següent pregunta va ser, i si posem gota a gota? La primera cosa, quan vam dir ho posem gota a gota, vam tindre aquests resultats, no? Que és aquest localitzat que li dic jo aquí. Vam passar 63 litres. No vam millorar gaire. Però aquest era un gota a gota que tant en la gent que el va començar a posar al començament com nosaltres en els nostres experiments, ja ho vam fer així, va ser gota a gota sense llibre, sense manual d'ús. I com que no teníem manual d'ús, cada un feia, bueno, ja em sembla que avui he de regar tant, i per tant, diguéssim que és un localitzat no tecnificat. Si fiquem una miqueta de tecnologia i de coneixement, ja ens n'anem a 44 litres. Aquí ja millorem moltíssim, no? I això són diferents, 44, 42, diferents fonts d'informació. I si amb aquest reg tecnificat que ja estem aplicant i fem una bona programació de regs, o sigui, cada dia em miro les dades climàtiques, els coeficients de conreu, quanta aigua he d'aplicar, miro de ser eficients, fins a on podríem arribar? Doncs, també en dos casos diferents estudiats, ja es dic, tot això, coses tan experimentals com de camp, i ens surten això. Podem fer-ho encara millor? O sigui, ara aquí jo ja li dono a l'aigua tota aquella que l'emplanta em demanda, no en perdo gens ni per escorrentia, ni per escolament, ni perquè se'm quedi terra, ni perquè m'evapori molt. Tota va a l'aigua, però podríem fer alguna més. Una de les coses que podem fer és aprendre en quin moment de l'any aquesta aigua realment serveix per produir aliments, per produir pomes, o simplement serveix per produir els arbres grans. Quan tenim els arbres grans no els hem de fer més grans. Hem de mantenir el que tenim. I això és el que nosaltres en denomenem reg deficitari controlat. En alguns moments de l'any hi apliquem menys aigua que la que ens demana la planta. Quan podríem produir amb això? Amb 31 litres. Hem passat dels 69 als 31. Però encara més, des del punt de vista de l'aigua de reg, i suposant que la climatologia i els nostres amics de la climatologia ens permetin que seguim tenint les pluges que tenim, suposem que tenim les mateixes pluges, doncs passem de 55 litres de reg a 17. Això és el que hem d'aprendre a fer. És fàcil fer això? No, no és gens fàcil, Primer que res, necessitem infraestructures adequades, que no em donin l'aigua cada 15 dies, sinó cada quan jo la necessiti. Que, a més, hi hagi sistemes de gestió que m'ho facilitin, que m'indiquin al camp en cada moment aquell arbre que és el que necessita, i que tot això ho tinguem integrat amb uns sistemes informàtics que ens ho permetin aplicar. És difícil, però aquí hi ha un objectiu. Si ara em preguntéssim de quan vam fer les primeres proves del 69, ara on estaríem, amb tota la tecnologia que tenim ara, que hi ha una bona part de l'Urgell que estan regant, per exemple, concretament a l'Urgell, que estan regant amb reg localitzat, però jo diria que estem en comptes de 69, devem estar sobre els 52-53. I hem millorat, però encara tenim camí a fer. L'altra manera que tenim per gestionar-ho és utilitzar totes les noves tecnologies. I ara, tot el que... Des dels satèl·lits, primer nosaltres vam començar a fer-ho amb drons, després amb avions. Ara ja podem anar amb satèl·lits, tindre mapes de conreus
que em vagi dient, o mapes de zones, perquè això tant pot servir tant a nivell de conreu com a nivell de zona, de quanta aigua m'utilitza cada conreu. I així és com ara, mireu, aquí hi ha les 7 comunitats de regants de la zona de Lleida, què ha passat aquest estiu amb la sequera, que ho han fet servir per això, però podem baixar a nivell de finca. O sigui, a nivell de finca identificada del SICPAC, podem saber quanta aigua tenim allí o quanta aigua ens demanda. És bo per l'agricultor, però sobretot és bo pels gestors de l'aigua. O sigui, tots ens hi hem de ficar. No només és una cosa del productor, és una cosa de tothom qui està ficat en el món de l'aigua. Per tant, una altra de les coses que sí que voldria que aprenguéssiu cap a casa és que hem de ser més eficients. I aquí hi hem de posar. I això, jo crec que tothom som conscients. Des del nivell més alt, des de l'administració, a l'últim usuari, ens hem de ficar al cap que un objectiu bàsic és que tots siguem més eficients. Perquè si som més eficients, no només utilitzarem menys aigua, que ja estaria bé, sinó sobretot que mantindrem la viabilitat econòmica de les nostres explotacions. Permeteu-me aquí que faci només un petit pinzell amb el valor de l'agricultura, perquè ha sortit a l'altra sessió d'aquest dematí, l'agricultura té molts de valors. Produeix aliments que són els que tots mengem cada dia i que no hem sigut capaços de transmetre a la nostra societat, fixa població al territori, evitem la desertització, que no és una paraula menor, els efectes de la desertització. Imagineu-vos ara, tota Catalunya, un desert i que la gent vulgui viure a la costa. Terrible. I climàticament això té uns efectes devastadors. I, a més, en la producció... Aquest dematí deien que és l'1%, sí, és l'1% de l'IPC, però és el 19% de l'IPC industrial de Catalunya, l'agroalimentació. O sigui que no és una cosa petita, no? I ja està. Però tenim la sequera i el canvi climàtic. Què ens produeix el canvi climàtic? I aquí, com que la Gemma ja ens ha facilitat el camí, anirem a aquesta segona part cap aquí, no? A mi m'agrada molt aquesta diapositiva perquè ens explica molt bé, passem d'un bon blau a un bon vermell amb el que es fa, no? Hi haurà un increment de les temperatures, linear o no al llarg de l'any, entre 1 i 2 graus. Ara veiem que potser pot ser una miqueta més, sobretot en algunes zones de la Mediterrània. La Mediterrània, sens dubte, el lloc on amb més crudesa es pot manifestar aquest canvi climàtic amb el que és increments de temperatura i reduccions de la pluviometria, episodis d'altes temperatures i onades de calor. I des d'un punt de vista de la reducció de pluviometria, exactament el mateix que ja s'ha dit aquí, no? Una reducció entre un 4 i un 10%, aquí la incertesa i la variabilitat pot ser molt gran, inundacions i sequera. El que passa és que les sequeres seran més freqüents i més intenses. Abans ho hem vist. Aquí. Quins efectes té sobre la nostra agricultura? Doncs mira, des d'un punt de vista de la fenologia, abans de les floracions, s'avançaran les collites, alguns cicles de cultiu seran més curts, problemes amb la floració quallat, el cicle total actiu dels dit d'una altra manera, això és molt llarg. Els arbres hi haurà més mesos que vegetaran i per tant demandaran més aigua, en termes d'això. I amb la fisiologia, possibles alteracions amb la fotosíntesi, creixements vegetatius inesperat, una parada de caïment en les onades de calor i general un increment general de l'aigua en tots els conreus. Com que farà més calor, necessitarem més aigua. Des d'un punt de vista de la pluviometria, doncs, com menys pluviometria tinguem, com menys aigua tinguem, baixarem les produccions, podem tindre afectacions sobre la qualitat dels productes. Es preveu que hi pot haver, en escenaris generals, reduccions en disponibilitats d'aigua de fins a un 50% i sobretot una cosa molt important. El regadiu ho patirà. Em sembla que abans tu ho deies, no? El regadiu ho patirà, però tindrem alguna d'aigua. Qui realment patirà el canvi climàtic són els nostres secans. I, per tant, una estació... Perquè aquests, si no plou, ja no tindran més aigua.
Anem a veure, per tant, alguns exemples de totes aquestes coses. Bé, això, i una reducció generalitzada, menys aigua per produir aliments. Alguns exemples de totes aquestes coses que hem dit, no? Això és la data esperada de collita en funció de l'increment de la temperatura. Normalment la collita de la poma golden era, concretament a Mollerussa, podia ser amb aquesta data, no? Sense cap a l'11 del 9 o per allà. Si augmentés mig grau la temperatura, ja ens adelantaríem 5 dies. Però és que si s'augmenta 2 graus, ens n'anem a més de 15 dies d'avançament de la temperatura. Els models que hem vist que funcionen més o menys per la zona de Lleida, que serà una de les zones realment amb augments de temperatura, el que hem observat fins ara, més altes, ens diuen que podem arribar fins al 3,5 o 4, que seria aquest el 8% de l'IPCC, no? Això vol dir que la collita se'ns adelanta un mes. Això no només té efectes sobre... Mira, se m'adalanta la producció, home, potser seria una oportunitat comercial per dir, com poso poma golden, quan abans encara no n'hi havia, i la gent, m'adalanto una miqueta amb altres mercats. Però, per exemple, té amb altres varietats, no amb la golden també, però amb altres varietats hem vist que té molts problemes amb la qualitat. Fermesa, que siguin cruixents, amb el color, amb el que s'aguanta després, amb la postcollita, no? I això va molt lligat amb el malbaratament alimentari, no? Amb el que s'aguanta després aquesta poma, per tant, tindrem molts problemes també fisiològics. Tot ha crescut més ràpid i no es conserva de la seva manera. La vinya, en general, la floració es pot adelantar un mes. Que la floració s'adelanti un mes no vol dir que, mira, si comencem a produir raïm abans i l'hem de vermar abans no passa problema, vol dir que estem amb molts més riscos de gelada. Amb l'ametller, un exemple que ens ha passat amb unes finques nostres. L'any 2018-2019, que va ser un any climàticament neutre, diguem-ho així, nosaltres vam tindre la floració a començaments de març i van acumular hores fred, que seria aquesta línia vermella, fins a l'1 de març. Vull dir, l'1 de març acaba d'acumular hores fred, per tant, les flors de la planta diu que m'he de preparar, que d'aquí una setmana em comença la floració, tots els òrgans, l'ovari, el pistil, tot comença a créixer, esperant que al cap d'una setmana allò ja estigui espaterrant i puguin fer la seva feina. I, per tant, què vam tindre aquí? 100% de collita. Què va passar l'any 2020-2021? El 2020-2021 vam tindre més o menys la floració en el mateix moment, però vam acumular hores fred fins a finals de gener. I després ens va vindre un pic de calor, que aquells dies, jo recordo, 25 graus de màximes a Lleida al mes de gener. Què va dir la flor? Això jo ja m'he de començar a preparar, per tant va començar a desenvolupar els ovaris, els estigmes, tot. Però després va estar allí perquè la floració no va vindre. O sigui, va passar tots aquests dies simplement esperant que les flors s'obrissin. Què passa amb això? La vida útil de tots aquests òrgans, dels ovaris i tots els altres òrgans, és de 8 a 10 dies. Si al cap de 10 dies no han rebut alguna de pol·len que els fertilitzi, tanquen i diuen, i es va deteriorant la qualitat. Per tant, quan va arribar la floració, això ja estava pensit. Què ens va passar aquest any? Collita zero. Augments de temperatura als mesos de gener és una de les coses que també estem veient, no? Una altra de les coses que ens pot passar, això no sé per què, és que augmentarà l'aigua pels conreus, no? Ens demandaran més aigües. Només un exemple del nostre company, del Quim Bellver, que va fer el 2022, un any extremadament sec, amb onades de calor, i simplement vam fer un estudi. Aquí mireu, amb la precipitació acumulada del 2017 al 2021 i aquí la predicció acumulada al 22. Menys precipitació general a tots els regadius de Lleida
i més evapotranspiració, més demanda d'aigua, no? Bueno, això són com anava per territoris, però en general... Una altra cosa, totes aquestes coses que us presenti aquí, jo els hi passaré a l'organització un PDF i després les tindreu totes, no? Perquè a vegades jo aquí passo coses molt ràpides i tampoc vull, i ja vaig acabant. I en general el que vèiem era que necessitàvem per les zones del Segre un 82 hectòmetres més, que representa un 14% més de demanda d'aigua, en un any en què no teníem, en teníem menys d'aigua. Per tant, els desequilibris són encara més. Per tant, amb el canvi climàtic necessitarem menys aigua per fer exactament el mateix que teníem, i en tindrem menys. Una altra cosa que ens pot passar són les onades de calor. I les onades de calor, això ho vam fer també amb els lisímetres que tenim aquí a la zona de Mollerussa, i només deixeu-me anar realment. Amb una setmana d'onades de calor, precisament la onada, com abans he dit, el 2022 vam tindre 5 onades de calor. D'aquestes 5 n'hi va haver 2, que estan classificades com a 2, però en realitat va començar l'11, em sembla, de juliol, i fins passat la Mare de Déu d'agost, amb una baixada al mig, i per tant van dir, són 2, van ser una. Només vam agafar 7 dies i vam veure que amb aquests 7 dies necessitàvem un 24% més d'aigua per aquesta onada. El problema és que els conreus no estan adaptats a agafar tota aquesta aigua. Per tant, què passa? Es comencen a pansir, comencen a tindre dèficits inalterats, per tant, haurem també de repensar la manera en què cultivem davant de les onades de calor. I finalment, el que abans he comentat amb els secans és la supervivència, tant amb els secans com amb les sequeres. Si no tenim aigua, aquest any hem vist què ens ha passat a Mollerussa, però ara us ensenyaré el que passa, per exemple, a Califòrnia. Mireu, això són plantacions de Califòrnia, d'ametller, un any amb reg i els anys de sequera que van tindre. Què passa quan tenen això? Que ho arrenquen tot. Això és la imatge de la sequera a Califòrnia. Jo crec que aquest any hem estat a un pèl, sempre dic, gràcies a que les nostres tecnologies, models i coneixements a vegades fallen, perquè si haguessin encertat i no hagués plogut el mes de juny, això és el que ens podíem esperar per una zona molt important. Però això és el que vam tindre també amb alguns altres conreus, i això ja no és el que podria passar, sinó la realitat, per exemple, d'Avellaners al Camp de Tarragona, com alguns de vosaltres haureu. I la sequera, la sequera com hem vist, que a mesura que hagués passat l'estiu, si hagués passat el que havia de passar, això és el que ens quedaven. I encara el més fumut, no és que sense aigua no hi hagi aliments, és que sense aigua ens quedem sense arbres. I si hi ha de tornar a replantar tot això i tornar a començar de nou, jo no sé quin percentatge de gent realment està disposada a tornar a començar. I per tant, el canvi climàtic afectarà de forma substancial a tots els nostres conreus. I per tant, cal que ens preparem. Jo crec que la meva pregunta seria aquesta, no cal que la faci. Ho fem. Fins aquí una miqueta el que us volia explicar, però permeteu-me que ara hi faci l'afegitó. Això. Si llegiu una miqueta els informes que tenim a Catalunya, la mateixa Agència Catalana de l'Aigua i així, diu que a Catalunya un 70% de l'aigua es gasta per l'agricultura. I amb aquest 70 també vull posar unes coses. Conques internes me sembla que és un 40% i les conques de la Vall de l'Ebre més del 90%. Però de mitjana, quedem-nos amb la mitjana de tot això. Per tant, què som? Si gastem el 70% de l'aigua de tots els catalans, per favor, a veure si es posen les piles, que ja està bé. Per tant, som els dimonis. La primera cosa és canviem la manera. Això els de l'ACI ja els hi he demanat. I jo crec que algun dia ens faran cas i tot. A Catalunya el 70% de l'aigua s'utilitza en agricultura. Però de tota l'aigua, llavors diguéssim som dimonis, però hi ha una miqueta menys. Si només l'utilitzem i no la gastem, ja no som tan dolents. Però aquest 70% de quina aigua? De l'aigua regulada. De l'aigua regulada. Què vol dir aquesta aigua regulada? Aquella que agafem dels rius o dels embassaments, la posem en una canonada i va a servir amb algú. I aquesta aigua regulada
Amb aquesta gràfica d'aquí, això és un treball que vam fer a l'IRTA fa uns quants anys, simplement vam veure usos regulats consumptius, no? Són els regadius, l'aigua urbana, la industrial i la ramadera. D'aquí sortia que dels usos regulats consultius, un 70% de Catalunya, aquestes són dades de l'ACA, l'informe va ser nostre, doncs l'agricultura utilitzava un 70% i després els altres percentatges. Però, clar, l'aigua regulada només representa un 10% de tota l'aigua que tenim a Catalunya. L'aigua que tenim a Catalunya és la mitjana del que plou en tot el país, un any mitjà, i les entrades que tenim per l'Ebre i pel Cinca. I tot això ho tenim documentat. Per tant, només utilitzem un 10% de l'aigua regulada. Si utilitzem només un 10% de l'aigua regulada, vol dir que de l'aigua total només n'utilitzem un 7%. No és que això sigui una gran solució, perquè no en tindrem més. Serà molt difícil. Però jo crec que de la manera que nosaltres expliquem les coses amb aquesta ciutadania en general, que està només preocupats, oi, mira que dolents que són els de l'agricultura, i no veuen que després van a buscar... Però està clar, quan van a buscar els aliments a un supermercat, és molt difícil. Inclús per gent com nosaltres, que estem tot el dia treballant amb això, és molt difícil de pensar que aquella poma, ai, mira d'on t'ha vingut. A vegades jo sí que ho penso, però penso, hosti, que és difícil per un consumidor normal fer aquesta relació, no? Home, com a mínim els missatges que els hi enviem en general, que els posin en context. No utilitzem el 70%, utilitzem el 7%. I, per tant, a vegades quan tenim certs litigis, diguem-ho així, amb mediambientalistes o amb els rius que si necessiten més aigua, diuen, home, és que el problema de Catalunya són els regadius, perquè si no els rius, bueno, mireu vosaltres aquests percentatges. Evidentment que hem de ser més eficients, sobretot per una cosa, perquè no en tindrem més. Això sí que està clar, no en tindrem més. Hem de ser més eficients, però també la manera en què ho expliquem, doncs, això. I, per tant, jo crec que si nosaltres som capaços d'explicar a Catalunya el 7% de l'aigua s'utilitza en agricultura i a més serveix per produir aliments, per dinamitzar l'economia, per fixar població al territori, per evitar la desertització, per preservar el medi natural, per reduir el risc d'incendis forestals. Home, potser hasta ens veuen com uns angelets. Molt bé, res més? Moltes gràcies. Han fet també els deures que han quadrat fins i tot els temps, o sigui que us he d'agrair realment. O sigui, parlar de tanta intensitat de contingut en tan poc temps és un exercici que realment jo crec que els hi hem d'agrair, de veritat. Deixàvem els últims minuts, ens queda 15 minutets abans d'anar-nos a dinar. Crec que sí que seria interessant obrir debat. Òbviament podem reprendre òbviament la intervenció de la Gemma, parlar més generalment de canvi climàtic, podem aterrar-ho més amb aquesta gran exposició que ens ha fet el Joan sobre l'aplicació. Entenc que totes vosaltres o moltes de les que esteu aquí patiu, no? Moltes de les històries o molt del que ens estaven explicant. Si algú té ganes de compartir, sisplau, animeu-se. I generem una mica de debat. Intentem sortir d'aquí amb aquest somriure final. Jo crec que ens has fet una bona repensada. S'ha parlat, la veritat és que s'han tret molts temes. Allí tenim la primera malsada. Aquí una altra. Aixecat ella primer. I després la Maite. Val, doncs sí, endavant. Bueno, pues jo sóc una d'aquestes dimonietes que has estat explicant. Tenim a casa vaques de llet. Vale? Llavors, la meva pregunta seria, tota l'exposició de tots dos penso que ha sigut molt clara i gràcies, molt xula, però se'ns demana, sempre en els pagesos se'ns demanen moltes coses i ja hi estem acostumats i a més, com que ens en volem en sortir perquè som molt tossuts, aquí estem. Vale? Llavors, ens parlaves de que està clar que canvia el temps, està claríssim, està clar que hem de ser eficients, que ens hem d'adaptar, però jo demano, si en aquesta lluita que tenim de preus justos, que no els tenim, ens demanen ser eficaços. O sigui, nosaltres hem d'adaptar-nos a un munt de coses, però no se'n reconeix. Ens morirem, no arribem.
No podem canviar. Aquest estiu, per exemple, nosaltres reguem per inundació. Moltes de les vegades hem anat al principi del riu per veure si ens havien agafat les hores d'aigua que tenim cada un. Arribaves allà i el que passava és que no hi havia aigua. No és que el següent que li tocava l'aigua te l'hagués tallat, és que no n'hi havia. No hem pogut regar. Llavors, què va passar aquest estiu? Al juny, com deia la Gemma, plovia, no podíem tirar l'herba a terra. Què ha passat? S'ha fet una mica gorda, o s'ha fet massa, les vaques són molt senyores i no els agrada gaire, i el segon d'all no n'hem tingut. Vale, d'acord. Podem canviar el sistema, però entremig què fem? Si no ens paguen la llet, no ens plou i ens hem d'adaptar, em sembla que plegarem. O venen ganes de plegar, de dir, tu, fa anys que remo en contra de la història, jo plego. No sé, una petita reflexió. Si vols, contesto. Totalment d'acord amb el que acabes d'exposar. Nosaltres, diguéssim, que hem exposat la realitat. I la realitat, diguéssim, tècnico-científica, diguem així. Després n'hi ha d'altres de realitats. A la primera sessió d'avui han estat parlant d'aquestes realitats, però em sembla que n'hi ha una que és bàsica i és que, i gens fàcils, a vegades diem, hem de donar valor a el que nosaltres produïm, però és molt difícil donar valor a el que nosaltres produïm si no som capaços de conscienciar a la nostra ciutadania del valor que té allò que nosaltres fem. Llavors, jo no sé com, des de l'administració, des de tots els àmbits, des dels mitjans de comunicació, jo crec que o fem tots un gran esforç per donar valor a allò que fem i sobretot allò que fem a casa. Perquè el que fem a casa no és que, a més, podem posar-li molts valors, no? Home, doncs és de proximitat, tots aquests que he fixat jo, però sobretot no ho hem de portar d'un altre lloc. Per tant, el portar les coses d'un altre lloc vol dir normalment menys qualitat, però si tu has de collir una cosa molt verda perquè després guardar-ho molt de temps i no té el mateix gust. Però és que a més tenim la petjada de carboni, tenim la petjada de no sé què. Evidentment no, i a més no ho fem nosaltres, que al final també hem de procurar que ho puguem fer nosaltres i vendre-ho, no? Però transmetre tot això a la nostra societat. I jo no sé per què aquí no passa. I hi ha una cosa que a vegades a mi, i a vegades ho he intentat preguntar a sociòlegs o antropòlegs, per què molt d'aquesta gent que està d'esquenes al sistema productiu, perquè ho troba tot al supermercat, és fill, o com a molt net, però la majoria són fills i filles de productors. Hosti, què ens ha passat? I aquesta seria la pregunta, no? I després que ens estimem poc lo nostre. I això és algo potser una miqueta català. Si anem a França, home, ells estan molt orgullosos de lo seu. Hi ha un petit detall. Abans vaig estar, sempre dic que va ser com un accident, del qual no vaig aprendre molt, però vaig estar uns mesos, perdoneu, uns anys, de director general. I una de les coses que vaig aprendre és el poc que valorem aquí les denominacions d'origen i els segells de proximitat. En canvi, te'n vas a França, allà hi ha, o Itàlia, allà hi ha uns segells d'aquest, és que això és important, això és el que hem de comprar, perquè hi ha algú que vetlla per nosaltres i diu que allò és molt bo, per lo que sigui. I aquí no li donem cap valor, ens estimem molt poc. Jo crec que necessitem una gran tasca de transformar, i des de la política, no? Vull dir, una gran tasca de saber transformar els missatges que enviem a la nostra societat i posar en valor precisament això, perquè si no ho posem en valor, et vindrà... Ei, serem capaços d'aguantar la primera, la segona, la tercera, però després la gent em dirà doncs aquest any ja tenia una altra i farem pell. I no és la culpa de la gent. No, però vull dir que des del món de la climatologia ens diran que això no s'ha acabat i llavors ja no podrem aguantar. I normalment quan caus amb això, ostres, i has invertit molt, has fet molt i és molt difícil. Per tant, si no som capaços de posar en valor que la societat entengui allò que produïm, està molt bé tot el que hem dit,
queda molt maco. Mira quines xerrades més maques han fet, però estic d'acord amb tu. De fet, en la xerrada anterior la Mirena també apuntava aquesta desconnexió que hi ha entre la societat i el món rural i això també és una mica en la línia de lo que tu dius. Falta terra. Sí, jo crec que és el que deia, que en pocs anys tothom ha perdut aquesta connexió i no cal ser... No només la gent de Barcelona, no? Vull dir que aquesta desconnexió existeix a tots els pobles i els pobles, no? Tothom és el que dius tu, no? Qui no tenia el pare, tenia l'avi, que era pagès o era... No tan lluny, i cap avall encara més, no? La desconnexió d'on venen les coses, que s'ha fet molt això és dels pixapins i de la gent de Barcelona, i jo crec que no, que això ja s'ha estès gairebé per tot arreu, no? A molts nens de molts pobles, no a tots, però a força pobles que han anat creixent, hi ha força desconnexió del que nosaltres, jo soc de Berga, vull dir que no soc de Barcelona, però vull dir, nosaltres teníem una miqueta més a prop i no havíem perdut. I ara la gent ho ha perdut. I el que deia ell, que hi ha poca gent que va al supermercat i mira d'on és aquella poma. Vosaltres sou... Clar, és difícil parlar amb vosaltres, que vosaltres no sou el perfil, no? Sou un perfil, evidentment, però la resta de la població no tothom mira d'on ve aquella poma o aquella... No ho mira, el que mira és el preu. I el que deia ell, aquella poma o aquella patata, és igual, que ve de més lluny, doncs també té el seu recorregut i la seva petjada, no? I per tant, no se li dona valor al que deies tu, no? No acabem de donar-li valor, no tothom, evidentment sempre hi ha gent per tot, no? Però la majoria, no li dona valor allò que és del costat, allò que... I per tant, entre tots tenim aquesta tasca, no? I els mitjans tenim aquesta tasca d'intentar donar-li valor al que estem fent i el que s'està fent i el que esteu fent. Explicar-ho més. Explicar-ho més, sí. Sí, bueno, donar-li valor a fins i tot posar-ho a les escoles, això és un debat també, no? O sigui, hi ha molts, no? Fer algunes assignatures explicatives, no? Que parlin de dieta mediterrània, equilibrada. Evidentment. Maite, tenies la paraula demanada també? No sé si tens el micròfon. Sí. Gràcies. Felicitar-vos, ha sigut jo crec que una exposició científica super interessant. Han vingut moltes aquí avui per relaxar-nos, per trobar, no sé, esperem que algú ens digui coses interessants, però també la situació que ell ha explicat. Jo en el meu cas soc d'Espiells, del Penedès, tenim vinya i fem vi i realment aquesta emergència climàtica també és una emergència de país, de moltes famílies, de territori i Joan, tu coneixes molt bé el món de la viticultura, estem en una situació extremadament difícil quan parlem de territori, de sostenibilitat, de tirar endavant les nostres explotacions, però també de sostenibilitat econòmica. Portem 3 anys de sequera, aquest any ha sigut extrema, i tenim clar que no hi haurà un miracle, esperem que plogui, perquè pensem que ha de ploure un dia o altre, ni esperem que l'administració faci res per nosaltres. Jo dic que aquí, campi qui pugui, és trist, però no hi ha projecte de país, no hi ha projecte de sector primari, ho dic el que penso, jo ho visc cada dia, com totes les que estem aquí, i sabem que ens hem d'espavilar, hem de buscar aquestes solucions, aquesta gestió del sol i de l'aigua, perquè no podem fer res més que gestionar el sol i l'aigua, en el nostre cas. Ja hem fet molts passos endavant, fa molts anys que fem viticultura ecològica, biodinàmica, que mirem per la planta, la poca aigua que tenim intentem gestionar-la el més bé possible, tenim pous, no sé fins quan durarà la poca aigua que tenim, la majoria de vinyes encara són sense reg, aquest any s'han arrencat un munt de vinyes, aquestes imatges que ensenyaves, doncs a la vinya també ha passat, i realment necessitem fer alguna cosa i el que ens agradaria és que això que parlàveu ara, de poder donar valor, de si hem de collir menys aquest any, doncs la mitja de pèrdua al Penedès, oficialment no sé quina serà, però real és per sota del 50% de collita,
Real està pels 22,5 de mitjana a Catalunya, no sé si ho heu vist segons dades oficials. El Penedès et puc dir que està per sota del 50%, segur, real. I clar, econòmicament no s'ha compensat en els preus i per tant, és que això seria un debat molt llarg. Sabem que el consum de vi català està per sota de la meitat encara a Catalunya, el que dèiem, de que els catalans tenim aquest gen que sempre valorem més el de fora que el de casa, i és terrible, i al Penedès encara sembla que aquest gen és d'una espècie encara més accentuada, però jo el que voldria dir és que d'aquí el que demanem és que ens ajudin els científics, perquè nosaltres no ho som, a prendre les mesures reals del dia a dia, perquè nosaltres no podem esperar. Vull dir, l'altre dia sentia un director general que deia que havien obert les portes a plantar vinya al Pirineu. Em sembla molt bé, jo he vist algunes vinyes del Pirineu i allò no és gens sostenible tampoc, també treuen aigua del riu i han de posar xarxes perquè s'ho mengen els cabirols, vull dir, quan parlem del Penedès parlem de 38.000 hectàrees de vinya, 300 cellers d'una cultura i d'un territori de vi, això potser els meus fills hauran de fer-ho, jo no ho veuré, i per tant tenim que prendre mesures per demà. I l'únic que podem fer és aquesta gestió de l'aigua amb la poca que tinguem, tecnificar al màxim, que tecnificar en el bon sentit de la paraula és positiu i és bo, però clar, sols tampoc no ho podem fer. Llavors, jo no sé si feu-vos preguntes, perquè m'imagino que tampoc no me les podríeu respondre, les que jo voldria, però sí que demanaríem, no sé si queda algú de l'administració per aquí, és que si no posem tot sobre la taula, perquè em dóna la sensació que els polítics viuen en un món paral·lel, és a dir, és trist que no esperem res, però és que ho necessitem, i ja que hi ha algú aquí, crec que s'han de posar a la nostra pell i hem de fer un projecte de país, en el nostre cas és del sector primari, que jo no veig que hi sigui. O sigui, no sabem cap on anem, cada vegada som més gent, crec que a Catalunya som deficitaris amb un 60%, no? I per tant, no sé fins on podem arribar, però a mi em preocupa molt que l'any que ve sigui el quart any que no collim, que per tant això afecta els nostres vins també, estem collint cada vegada més aviat perquè els vins necessitem que tinguin acidesa, que no tinguin tanta maduració al raïm, tot plegat no ho tenim fàcil i després ja no parlem de totes les hores i hores que ens hem de passar fent de funcionaris sense ser-ho, que això és una altra. N'hem parlat, sí. I no té a veure amb els dos ponents, però ja que tinc el micro, em podria passar una hora parlant, no? Aprofito. Gràcies. Gràcies, Maite. Hi ha una altra paraula demanada? Sí, i tant. Anaïs. Sí que us volia fer una pregunta que, en els estudis que has ensenyat, jo em llegeixo molts estudis de l'IRTA i portem tot el matí parlant de canvi de model i jo veig que els estudis, el panís principalment és per fer pinso per alimentar el porcí que s'exporta, que són milions de tones d'aigua que s'exporten a Europa, la fruita també són milions de tones d'aigua que s'exporten a Europa, llavors tots aquests sistemes tecnològics potser es pot implementar a casa amb Matller, però no sé si hi ha algú aquí que pugui implementar amb inversió econòmica aquests sistemes tecnològics. I la meva pregunta és, quina recerca s'està fent en, per exemple, canvis de varietats, recerques en marcs de plantació, recerques en encoixinats, en retenció de matèria orgànica al sòl, com mesures més immediates i com es pot transmetre això a la petita pagesia perquè pugui fer-ho servir pel dia a dia? Com que aquesta pregunta va més a la nostra línia, bé, és veritat, vull dir, però aquí hi ha primer que res, per entrar una cosa que a vegades és una miqueta, jo diria, o perillós o difícil d'analitzar, i és amb quins conreus utilitzem l'aigua. Per exemple, una de les coses que tots hem dit, hem analitzat i hem discutit en un sentit i en un altre, és perquè si ens falta tanta aigua és perquè l'estem gastant amb conreus com el panís o com l'alfals que necessiten molta aigua i tenen un valor marginal molt baix. El que passa és que això també de vegades s'ha de veure en un context global, no? Si nosaltres tenim tota una ramaderia que necessita panís, per dir alguna cosa, nosaltres només produïm entre un 10 i un 12% del panís que necessita la nostra ramaderia
i el 80 no sé quants % restants l'hem d'importar. Està clar, si no el tenim l'hem d'importar d'algun lloc. Però al final això diguéssim que és una decisió que en principi els productors haurien d'anar prenent en funcions una miqueta de com evoluciona el mercat, com evoluciona la sociologia de les zones. Està clar, si és per dir alguna cosa, si és un propietari, una propietària gran que no té descendència, o que no té descendència que es quedi a la finca, dius, home, jo ara aniré a canviar de conreu perquè aquell me serà molt més rendible. Doncs no ho faré. Vull dir que al final té molt a veure amb totes aquestes coses, amb tota la indústria de transformació que tu tens al costat, per tant és complexa. Ara bé, a l'altra part de la pregunta, que jo crec que aquesta sí que hi podem donar resposta nosaltres, quines altres coses fem d'això? Evidentment, buscar aquelles varietats que més s'adaptin a les nostres condicions, i amb això tenim tota una sèrie de programes, per exemple, el programa de fruticultura, el programa de conreus extensius, el programa d'hortícoles, que anem veient quins altres conreus nosaltres podríem utilitzar, i el que fem nosaltres, evidentment, és l'únic que podem fer, és posar a disposició dels usuaris finals aquesta informació. Nosaltres no els hi hem de dir planti això o planti allò, perquè al final qui se la juga és cada empresari, i totes vosaltres sou empresàries, al final, empresàries, i a més, si miréssim el rati del volum invertit, probablement empresàries dels rànquings alts de la nostra economia. Per tant, la nostra obligació és posar-vos informació, portar-vos informació, i en varietats, en peus, en sistemes de formació, densitats de plantacions, relacions, per exemple, i les tenim entre densitats de plantacions, demanda d'aigua i nivell productiu. Aquestes funcions de producció, com tu li canvis una miqueta la densitat de producció, et varien, perquè agafa molta més importància la pluja, no? Vull dir que al final totes aquestes coses podem, evidentment, el manteniment del sòl. El que passa és que hi ha una cosa també que és, només com a anècdota, amb el que deies, últimament s'està posant molt de moda i tots hi estem treballant amb el manteniment del sòl, no? És molt important tindre coberta vegetal perquè, a més, en el sistema de protecció d'enfermetats i de malalties et dona una seguretat perquè tens depredadors i no cal, si tu dius, home, jo no vull tindre la meva finca neta com una parcel·la de tot, no? Jo vull mantenir-lo amb un llindars que m'ho faci tot viable. I això, tindre depredadors naturals, hi ajuda moltíssim, i les cobertes vegetals ens ajuden amb això. Per tant, és molt bo tindre cobertes vegetals. Però què ens hem trobat amb la sequera? Que les cobertes vegetals competeixen directament amb els nostres conreus. Per tant, també hem de veure quins nivells, i està clar, si amb un secà, d'aquells que li cauen 300 mil·límetres a l'any, tu dius, no, posi una coberta vegetal, doncs si hi ha algú que entén d'agricultura, que normalment són la gent més gran, alguns de més joves també, però normalment són la gent més gran, et diran, escolta'm, què m'estàs explicant a mi de posar-me? Vull dir que per totes aquestes coses sí que podem passar informació, i això ho tenim a disposició. En realitat nosaltres sembla que fem més de 1.200 conferències, cursos, actes de divulgació a l'any en tots els àmbits. I no deixem d'anar al lloc on ens diuen, escolta'm, per què no veniu aquí i ens expliqueu això o aquella tecnologia o el que hi hagi, saps? Vull dir que en aquesta part sí, però en l'altra, està clar, això ha de ser al final una decisió bàsicament empresarial, i aquesta decisió empresarial hi té molt a veure, diguéssim, la sociologia, jo diria, de cada cas i de cada zona. De totes maneres, transformar regadius en què siguin més eficients, no? Comunitats de regar en sistemes de regadius en què siguin més eficients fan molt més fàcil aquesta transició. A la millor anar amb altres conreus o que et pot portar un valor afegit més alt o que et donen també nivells de producció molt importants amb menys aigua o amb situacions de disponibilitats hídriques més baixes. Tenim un altre micro demanat, no sé si última o penúltima, ja estem recta final. Endavant. Jo em dic Gemma i nosaltres fem fruita ecològica i biodinàmica al Pla d'Urgell. Per mi hi ha 3 conceptes importants amb el tema de l'aigua. Jo entenc que l'agricultura utilitza més aigua que d'altres sectors, però per mi és primordial que sigui una conscienciació de país. No pot ser que els agricultors i agricultores haguem de combinar i fer mans i mànigues per salvar la producció i a casa
per molt que gastin poca aigua, la conscienciació és de país, perquè falta aigua a Catalunya, no només al sector agrícola. No? Per mi és molt important doncs, que hi hagi una conscienciació de país i també les indústries, la ramaderia, però també a les cases particulars, per un tema de consciència. Potser si es paga més, al final els béns s'han de pagar, és la manera, no? Potser, no ho sé. Però, i després, amb el tema de l'aigua també, per mi, hi ha el model també, això que ara heu començat a parlar, no? Al Pla d'Urgell, el 80% dels cultius és per alimentar el bestiar, no? El panís, no? Aquest any ens han tallat el canal d'Urgell, no? Sí. I aquest és un tema que s'ha de parlar també. Quin model volem, no? Perquè hi ha bestiar que és necessari perquè el consumim a Catalunya, però la major part del bestiar del Pla d'Urgell s'exporta, no? Llavors hi ha poca aigua, parlem què volem, sobirania alimentària, volem produir aliments per Catalunya. Aquest és un model complex i delicat, però també s'ha de parlar això. I per mi també la pregunta que li volia fer, nosaltres que fem agricultura ecològica i biodinàmica, sí que és veritat que aquest any, amb la sequera i que ens han tallat el canal, hem tractat la finca com una finca de secà i hem hagut de tallar l'herba, però sí que estem segures que tot aquest maneig d'aquesta terra durant tants anys ha fet la finca més forta i un sòl que està fort en matèria orgànica, que està ben estructurat, aguanta la sequera. No? Amb tots aquests estudis de l'IRTA volia saber si hi ha algun estudi que compari l'agricultura convencional amb l'agricultura ecològica, no? Quina és l'eficiència, perquè parlem molt de reg i de reg localitzat, però quina diferència hi ha d'estalvi d'aigua amb agricultura convencional, si heu fet aquest estudi, i amb agricultura ecològica regenerativa, si ho teniu. Per contestar directament amb aquesta pregunta, ara tenim un projecte precisament per avaluar això i per veure d'això. Nosaltres directament, perquè està clar, al final tampoc pots abarcar tots els camps del món, no n'hem fet cap, però sí que hi ha altres centres d'investigació arreu del món i on ho tenen avaluat. I l'estalvi o l'eficiència, si m'ho deixis, és molt gran. És molt gran perquè una de les coses que tu veus amb una agricultura que cuidi el sòl i per tant que eviti que el sòl s'apalmassi, es compacti, doncs aquest sòl és ric en matèria orgànica, però sobretot té una capacitat d'esponja, d'aguantar aigua, molt més gran que un altre sòl. Per tant, tota l'aigua que cau se queda amb aquell sòl. Llavors, està clar, els sòls totalment compactats, que semblen, abans ho deia, que som una zona industrial plena de ciment, no és ciment, però són sòls compactats, això és relativament una. Hi ha estudis a nivell mundial, i en coneixem bastants, i gent que avui s'hi dedica a avaluar això, i les millores són realment positives. I en l'altra pregunta només volia fer, i abans que la Maite també ho ha comentat, està clar, a vegades diem, i no és una miqueta per posar les coses en context, o perquè, a veure si tots pensem exactament igual, però a Catalunya, jo crec que a Catalunya més que en altres zones, no? Està clar, com que la societat pensa molt poc d'allà on venen els aliments, li dona molt poca importància d'on venen, com se fan, i si els fem, i si no els fem. Jo m'estaria dient una cosa, tant els 7 mesos que vaig estar al departament com abans, amb diferents consellers, amb diferents d'això, el conseller de torn o consellera em deia, home, és que hem de parlar d'això, però després era molt difícil traslladar això a la taula de govern, i és igual qualsevol govern. Mentre no canviem la visió que en té la ciutadania, seran molt difícils pels nostres governs fer alguna cosa contra el que la ciutadania cregui que és molt important. Per tant, jo abans us deia que per mi és bàsic en aquest aspecte tot allò que puguem fer des de tots els àmbits per conscienciar la nostra societat de la importància dels aliments de casa, dels aliments de proximitat i de tindre suficients aliments, que ja veurem què pot passar. Moltes gràcies. Crec que, no sé si se us va per la gana parlant de tants temes, com a mínim 7. Ara, de fet, a les 2 ja haurem dinar a peu dret, aquí a la fàbrica de Montsantbenet. Crec que una cosa que també hem de destacar és que els vins que ja seran de les sòcies, per tant, disfruteu-los, compartiu territori, fem esta aposta pel producte de proximitat i sobretot per la bona faena que es fa.
I dit això, a la tarda tornarem, després del menjar seguirem amb un blog coneixerem dones de l'associació, amb diferents àmbits, diferents sectors que treballen i coneixerem bones pràctiques. Hi haurà un moment emotiu que és el lliurament d'un premi, un reconeixement a una de les dones que jo crec que serà molt bonic de compartir i ben bé serà quasi el final del congrés. Tot i així, abans agraïm que hagin estat aquí amb nosaltres, Gemma Puig, Joan Girona, perdó, tinc un caos mental. Gràcies per les presentacions, gràcies a tots, disfruteu del menjar i a la tarda ens retrobem.